L'acte d'avui consisteix en una visita que ens fa Mònica Oltra a Cullera, que ve a recolzar la candidatura de Cullera perquè considera que realment és una candidatura important, vol recolzar-la perquè la Ribera també necessita que n'hi hagi gent de compromís. El nostre programa o projecte que tenim és un programa de proximitat amb la gent des del punt de vista que contem en les propostes que ens ha traslladat la gent. Hem obert ja des d'un primer moment amb el que era la formació de la candidatura per a que la gent participara, se sentirà implicada i el mateix hem fet en el programa. Hem estat consultant a la gent, ens han traslladat les seves propostes i al final hem vist que realment les polítiques que anem a fer i les que la gent vol que fem són les que transmeteixen o defensen les necessitats i els problemes que tenen. I per tant el que sí que anem a fer és de primera mà destinar tots els recursos que tinguem per a revertir la situació econòmica de l'Ajuntament, que aquesta situació nefasta que n'hi ha pugui permetre'ns que l'asfíxia d'impostos i de situació financera pugui permetre que es destinen diners a benestar social, que és les necessitats que té la ciutat de Cullera, i que al mateix temps pugui revertir en polítiques i mesures que vinguin a reforçar el comerç local com a motor econòmic i de canvi. La candidata a la Generalitat per Compromís, Mònica Oltra, visita Cullera avui en un acte públic on la gent de Cullera podrà preguntar-li sobre les propostes i projectes que va posar Compromís en marxa quan governa. Jo avui vull recolzar la candidatura, òbviament, a Cullera, que encapçala Hugo, i també volem reflexionar sobre la situació política que ens trobem i com des de la Generalitat cal canviar la política. Justament avui que venim de València, on hem tingut que presentar, malauradament, una pàgina web amb totes les despeses que ha fet l'alcaldessa Rita Barberà d'hotels de luxe, de dinars de luxe, i tot això pagant-ho els ciutadans i ciutadanes en una situació on molta gent té dificultats per a plegar a fin de mes, on la gent està farta de la corrupció, on ens han retallat en sanitat, ens han retallat en educació, en justícia, mentre ells anaven a hotels de luxe a la nostra costa. I tot això anem a reflexionar-ne avui un poc, igual que volem un projecte alternatiu que tinga que veure amb el canvi de model productiu, que aposta per al nostre camp, que aposta per les nostres xicotetes i mitjanes empreses, que aposta per als serveis públics i que aposta en definitiva per a que l'economia siga una manera que la gent se guanyi la vida i no una manera en la que quatre viuen molt bé a costa de tota la resta. Nosaltres hem plantejat que tenim dues emergències, l'emergència social i l'emergència democràtica. Per tant, el primer que anem a fer és dos plans de xoc. Un pla de xoc per a que la gent que en aquest moment està desocupada, que no té cap ingrés en sa casa, i l'EPA d'avui, que s'ha publicat avui, hi ha evidència que cada volta n'hi ha més cases on no n'hi ha cap salari, cap ingrés. Nosaltres, a través de la renda garantida de ciutadania, que és una llei que ja està aprovada i que s'està incomplint, a través de plans de serveis socials universals, a través d'escoles infantils de 0 a 3 anys per a que la gent que està en situació de desocupació i tinga fills en aquesta edat pugui reinsertar-se en el mercat laboral, etc., atacar el primer, que la gent no pugui plegar a fin de mes i alguns ni tan sols la comencen. I el segon pla de xoc és el pla de xoc democràtic. Hem de lluitar contra la corrupció i necessitem noves lleis, perquè les d'ara han fallat totes. Òbviament necessitem noves persones en el govern, però també noves lleis que facin impossible que uno pugui corrompre-se o deixar-se corrompre. I per tant, aquestes són les dues primeres accions que nosaltres emprendríem des del nou govern.